Què passa quan es troben un milionari, industrial i col·leccionista d'art, com Charles Deering, i un visionari expert en art, com Miquel Utrillo, que construeixen una meravella com és tot aquest maricel. En aquest llibre hi trobareu la seva història, la seva aportació i 100 anys d'art i cultura a Sitges a través de diversos personatges i de tots els avatars que ha passat aquest gran complex que va canviar radicalment el barri antic de Sitges ara fa 100 anys.